comptant-ho, fem les coses mirant pas per pas, perquè clar, ens podem trobar al final del recorregut que un jutge doni la raó que aquests usos no són els adients. Bé, això és el que hem fet, anar pas per pas. Nosaltres primer hem fet una modificació puntual, no ho estem en sòl urbanitzable, estem en sòl urbanitzable però amb una clau especial, que és el que nosaltres hem fet. No era permès i per tant nosaltres no hem fet cap procediment que fos raro ni especial, sinó que el que hem fet és tot el procediment que necessitàvem en el seu moment. Per tant hem fixat una clau que és admesa com a ús, perquè aquests circuits, hi ha unes certes activitats, per dir d'una manera, que és impossible que siguin en un altre lloc, si més no perquè l'ús industrial té un cost de repercussió de sòl que els fa inviables. Per tant, hi ha elements d'aquests que a més estan aprovats amb un pla especial per la Generalitat de Catalunya d'equipaments esportius que es tenen que fer amb sòls no residencials i no industrials, sinó amb sòls que són de caràcter no urbanitzable, com poden ser aquest circuit, com poden ser el circuit de carreres de cavalls, com poden ser els circuits de motos, com poden ser els de vela, que es tenen que fer en un lloc, en una platja que no és urbanitzable, per dir-ho d'una manera, i tants d'altres. Per tant, hi ha un programa de tecnificació de la Generalitat de Catalunya, o sigui, del govern de la Generalitat de Catalunya, per tenir esportius d'èlit, per dir-ho d'una manera, que fa que hi hagin algunes d'aquestes activitats que es tinguin que fer amb sòl no urbanitzable, i el planejament urbanístic així ho permet, per dir-ho d'una manera. I per tant, el que fem nosaltres és implantar una cosa d'aquestes, a més amb unes circumstàncies, no per anar per l'article 48, que seria un article que van fer com a rajadell, que seria anar pel dret, sinó nosaltres hem fet tot el circuit. Nosaltres hem fet una modificació puntual, hem aprovat un pla especial i ara farem un estudi d'impacte ambiental. O sigui, farem tota la tramitació perquè la ciutadania pugui dir-hi la seva. Altra cosa és que una cosa és que digui la seva i una altra cosa és que el que proposa el pla pugui tirar endavant perquè tingui la raó de poder-ho fer. Escolti, estem en un estat de dret i quan algú té una modificació puntual aprovada i, torno a repetir, ha passat no per una instància que es podria pensar que l'Ajuntament s'ha vengut o no sé què per un conveni, però no, és que primer tot que no hi ha conveni ni hi ha res de tot això, després perquè l'Ajuntament de Llinars s'ha posat al servei del país. Aquesta és la primera cosa que jo també he dit, ho he dit reiteradament. Escolti, nosaltres hem fet les consultes adients i nosaltres hem dit si això és una qüestió de país, nosaltres fem per un. Nosaltres estem amb el país. El país ens ha donat moltes coses. Acabem d'inaugurar una cosa, una residència i Tulleres, d'un casal de gent gran que no ve al cas, ens arreglaran les escoles. Hi ha vegades que un ajuntament es té de posar al servei del seu país i no mirar-se solament en Llombriu. I això és el que ha fet l'Ajuntament de Llinars, posar-se al servei del país, amb totes les circumstàncies que calguin, amb tota la seguretat, amb tots els informes que calguin, amb tot el que cal perquè això no molestin els veïns. Soc el primer interessat en que no tinguin soroll els veïns, en que no causi problemes, perquè si causa problemes no els tindrem en el Departament de Medi Ambient, els tindrem en el despatx de l'alcalde. Per tant, no m'interessa, és una cosa que, com podeu entendre, nosaltres no estem aquí. Ara, si això compleix en els estudis i compleix això, escolti, per què se li té de dir que no? En tot cas, coincidirem que la tramitació ha estat molt ràpida, perquè el projecte va sortir al maig. Perquè justament és un projecte de país. És així de fàcil, perquè tothom s'ha posat les piles, el país, és així. Perquè els hi ha interessat, perquè justament demostra això que és un projecte de país, que no és un projecte de 4 persones o de l'alcalde de Llinars que un dia es va llevar i va pensar que era posar el Llinars al mapa. No, si no és això. És que el Consell Comarcal també ha apostat per això. El Vallès Oriental ha apostat i tu saps bé, ha apostat pel motor com a fórmula i podran dir si això està bé o està malament, si és que jo apostaria pels enciams ecològics o pel motor, m'entens o no? No ho sé. Al Vallès Oriental hem apostat, no nosaltres, el Consell Comarcal del Vallès Oriental ha apostat per aquesta línia de turisme, d'innovació i d'això, que és la línia del motor. Escolti, nosaltres estem a darrere d'això. Nosaltres ens hem posat en el servei d'això.
A veure, s'han esmentat diverses coses, és a dir, volem començar primer, seguint una mica el fil que ha plantejat el senyor Martí Pujol. Aviam, la ubicació d'aquest circuit internacional de kàrting es situa en un sòl d'especial protecció per les connexions biològiques i per el terreny agroforestal, no? I això era clau 23. És a dir, hem agafat aquesta clau 23 que definia el planejament de Llinars del Vallès i l'hem canviada a clau 28, que permet aquest ús pseudoindustrial que nosaltres diem. A veure, és una de les crítiques que fem, és a dir, com és possible que un espai que classificat i qualificat com a connector ecològic doncs passi a una clau absolutament incompatible. Vull dir, això és una de les coses que evidentment algú valorarà des d'un punt de vista jurídic i ens sembla, diguem-ne, greu. No podem entendre que comenta el senyor Martí Pujol, és a dir, ho hem de llegir amb lectura de clau de país. Bé, nosaltres sempre hem dit que no estem en contra de les activitats del motor, que si Catalunya ha decidit que fa aquest pla de centres de tecnificació i és convenient per l'economia, doncs, a veure, nosaltres en aquest sentit no ens hem manifestat en contra. L'única cosa que sempre hem dit és que també, si Catalunya aposta per una actitud mediambiental, per una protecció del paisatge, per una protecció del que tenim, doncs, clar, aquí hi ha dos posicionaments diguem-ne, com contradictoris. I nosaltres el que hem dit és, home, busquem aquell lloc més adient per una instal·lació d'aquesta categoria. Sempre hem defensat que probablement, com ja existeixen altres circuits de kàrting, doncs el lloc potser seria en un àmbit de zona industrial, que, diguem-ne, s'adhieix bastant més, i no en un espai que per les seves característiques geogràfiques té el Montseny per una banda i té el corredor Montnegre, dues zones que són parcs naturals, i el nostre propi planejament està dient que aquests dos parcs no haurien de ser illes en el territori, sinó que haurien d'estar connectats els uns amb els altres. A veure, aquest és el país d'alguna manera que nosaltres també volem apostar, i almenys en teoria en lletra està escrit des del planejament urbanístic, i per tant és una fórmula de país futur que tu dius. Aleshores, si també apostem per aquesta economia del motor, fem-ho de forma adient, no ens contradiem, i aquesta és la cosa que posem la plataforma sobre la taula. Evidentment s'ha d'apostar per sortides econòmiques, però n'hi ha del motor, n'hi ha sortides del turisme ecològic i respectuós amb el paisatge, i una de les coses que nosaltres sempre hem dit és que Llinars del Vallès ha tingut fins ara un entorn certament privilegiat en quant a espais naturals i espai de sòl no urbanitzable. I clar, si està quedant pràcticament sense res, sí, clar, quedarà estrictament el que és el parc natural, perquè clar, està protegit, però tot el que hi ha al voltant, i que ens pertany a Llinars, i que tenim la potestat amb el planejament de protegir-lo més o no, com en aquest cas, doncs clar, són com dues apostes com molt contradictòries. Bé, nosaltres apostem justament per protegir el parc del territori que toca, que és tot el pla. Llinars té 27 km², dels quals més de 17 estan protegits i estaran protegits sempre, que és el nord, sí, el nord i el que no és parc natural, el nord de les infraestructures. Llinars, la circumstància de Llinars és que té la majoria de terme trencades per unes infraestructures que ja hi passaven els romans, no és una cosa que ja fa més de 2.000 anys que hi passem, per tant, perquè per dalt no s'hi pot passar, hi ha la falla del Montseny, és molt més difícil, és un territori molt més complicat, més complex, i per tant la gent passava per allà. Per tant, aquella part d'allà és evident que el tenim protegit, vull dir, quan em diuen que Llinars no tenim zona de protecció, dic, escolti, miri, som dels que tenim més zona protegida. I el que també tinc de dir és que ha canviat una circumstància que la Fidel no n'ha fet menció, que és el Pla Territorial Metropolità de Catalunya. El Pla Metropolità que està aprovat inicialment. Ara anava a comentar-ho. Sí, inicialment el que fa, i jo crec que es té de protegir el màxim de territori, però també es té de deixar que el nostre territori en algun lloc tenim que deixar que hi hagi aquest desenvolupament futur del nostre país, perquè si no, o sigui, la foto fixa, la Fidel treballa amb una foto fixa, com aquell que diu, no, escolti, aquest planejament és el que és i és intocable.
justament el planejament és una eina que és movible segons les circumstàncies, segons el dia a dia. És per això que és movible i per això hi ha totes les circumstàncies, saps què vull dir? Que per això no pot fer-ho solament un ajuntament, sinó que tenim que anar, quan parlem de coses d'aquestes, tenim que anar en un àmbit superior, que és la Generalitat de Catalunya, que té el plànol i la fotografia de tot el